Són uns pressupostos bons per Catalunya, bons pel Vallès Occidental i bons per Sabadell. Uns pressupostos bons per la recuperació econòmica i social i per la reactivació de l'economia. Uns pressupostos, per tant, necessaris en aquest moment de pandèmia. I uns pressupostos que, juntament amb el paquet d'ajudes europees que ha aconseguit i ha negociat el president Pedro Sánchez, podran ser aquesta punta de llança per la reactivació econòmica. Són uns pressupostos també que amplien l'escut social, blindant l'ingrés mínim vital, blindant les pensions. Per cert, parlant de pensions, la pujada del 0,9% de les pensions contributives beneficiarà només a Sabadell a 58.000 persones. I parlant de Sabadell i de la comarca, el compromís del govern d'Espanya amb les infraestructures, amb l'orbital B40, aquesta infraestructura tan necessària, és un compromís ferm. Tant el que respecta al tram Olesa-Viladecavalls, que té la seva assignació per l'execució, com pel tram Terrassa-Caldes, que té també l'assignació per l'estudi informatiu. Finalment, sabeu que també sóc portaveu de Justícia. Doncs bé, en Justícia també són uns bons pressupostos, amb una pujada del 7% que es tradueix en 140 milions d'euros, dels quals, per exemple, 28 van destinats a allò que anomenem la justícia digital. Per tant, són uns pressupostos que podran portar a terme aquest pla ambiciós del ministre que va anunciar la seva compareixença el mes de febrer, el Plan Justícia 2030.